Hola, em dic el Mezcal. Soc de Síria i tinc 30 anys. Vaig sortir de Síria per culpa de la guerra brutal i perquè no volia morir ni matar algú. Vaig sortir l'any 2015. Vaig passar per Turquia i després a Grècia en un barc de goma i estava molt parell. I la situació allà, en Grècia, estava molt, molt malament. Vaig sortir de Grècia i arribar a Barcelona. En Barcelona, després dos anys, vaig tenir l'estat d'asil. Ara, la meva situació està bé. Treballo en una empresa molt gran de tecnologia. I així vaig convertir en una persona refugiada.